Convidats a Vallnord i smokingpaper.com. Flash FM Andorra, emissora oficial. En aquest trofeu Free Smoking. La música de Flash FM per tots els valors. I no pot repetir la pista. Impressionant el salt. Un gran set en el segon. Passa i 3 en el segon salt. 7-20 en el segon. Aplica el primer salt. 3.60. Caiguda. Con Vicent, dona la primera pista. Contra Sendero. Frontside 3. Guarda la Daniela ara mateix en pista. Actual campiona. Disfrutant d'aquest snowpark construït per l'equip d'ACT Snowpark. Manuel Lucho, argentí. Nacho Pérez a la pista, el driver del Team Vallnord Snowpark. Juan Zubik en el primer salt. 6-5 en el. Xurrador en el primer salt. Ocells en el segon. Àlex Calvente en pista. El driver del Team Vallnord Snowpark. Impressionant el segon salt. Roberto José en aquest tercer salt. Xavi Rodríguez. Daniela Esmerger. Alex Calvente.